Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Un incendi a la cambra de comptadors, possiblement provocat a l'edifici del passeig de la Generalitat número 1, ha provocat que s'activessin les alarmes. L'extinció del foc s'ha dut a terme pels mateixos veïns de l'immoble. Segons s'ha pogut saber, Sant Andreu Televisió no és el primer possible sabotatge que pateixen els veïns d'aquesta escala. Durant els darrers mesos han patit el robatori de fusibles, entre d'altres accions. Això ha fet que la comunitat hagi decidit posar càmeres de seguretat a l'edifici. Càmeres que a hores d'ara encara no estan en funcionament. Es preveu la seva posada en marxa pel proper divendres. La primera inspecció ocular per part de la policia local a la cambra de comptadors es podia apreciar que l'incendi ha estat de fora cap endins i no amb un origen als mateixos comptadors o cableixat. Bombers, després de comprovar que tot estava sota control, han retirat la dotació enviada. Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-4914-59 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu.